Bon dia, benvolguts amics, expresident de la Generalitat, senyor José Montilla, exalcalde de Barcelona, senyor Jordi Hereu, senyor Pere Navarro, president del Partit Socialista de Catalunya, estimats amics diputats, regidors, en nom de Nova Economia Fòrum a Tribuna Catalunya, benvinguts a aquest acte avui dilluns, a poc més de 6 dies de les eleccions europees. En nom també dels patrocinadors, Banco Santander, Red Eléctrica, Assistència Sanitària, moltes gràcies a tots vostès. És un plaer tenir avui el candidat Javier López, candidat del PSC a Europa, a Brussel·les, que serà presentat pel senyor Raimon Obiols, que no mereix cap tipus de presentació. Senyor Obiols, sense més preàmbuls, al seu torn. Moltes gràcies. A la tarima. Bon dia a tothom. Per la dreta té l'avantatge que en principi es tendeix a parlar menys i a mi em toca parlar veritablement molt poc per presentar el nostre candidat a aquestes eleccions europees, cosa que faig amb molta satisfacció perquè em brinda l'oportunitat no únicament de presentar-lo, sinó de fer dues coses que tenia ganes de fer. La primera és agrair al meu partit i sobretot agrair als electors i electores que ens han donat confiança, a la Maria Badia i a mi, durant les eleccions anteriors i ens han permès participar en aquesta aventura extraordinària que és la vida del Parlament Europeu, una formidable talaia per veure els problemes no únicament d'Europa sinó també del món. Jo he estat a la Comissió d'Afers Exteriors i, per tant, de nou, tots i a totes, amigues i amics, moltes gràcies per la vostra confiança. Em toca presentar en Javi López i després faré un breu comentari. En Javi està fent una bona campanya. Jo diria en una situació que no és especialment fàcil pels socialistes catalans, és el mínim que es pot dir en aquests moments. Està fent una bona campanya parlant dels temes essencials d'aquestes eleccions, parlant dels resultats possibles en aquestes eleccions, perquè finalment en política i en les cites electorals el que compten no són únicament les frases, no són els debats, no són les polèmiques, encara menys les desqualificacions i el joc creuat no únicament d'emocions sinó també de baixes passions, sinó el que compta és què en surt d'una acció política, què en surt d'aquestes eleccions. I en Javi està assenyalant quins són els problemes veritables. Europa no va bé i com més pesi el vot i la presència socialista i progressista en el Parlament Europeu, més tindrem garanties d'aconseguir el resultat que jo crec que d'una manera ultramajoritària la gent espera. Una inflexió europea, un canvi de rumb que combini el rigor i la serietat en matèries econòmiques i pressupostàries amb una superació del que ha estat la dogmàtica de l'austeritat a ultrança que ha assumit l'etiqueta d'austericidi perquè ha donat els resultats que tots coneixem i que tants i tants pateixen no únicament a la perifèria europea sinó en el conjunt d'Europa. En Javi posa la llaga sobre aquest tema, parla dels més febles, parla dels de baix, que són els que pateixen més, parla de les dones, parla de les persones joves que es troben en una situació de precarietat i de desesperança, parla dels problemes veritables. I parla també de Catalunya, naturalment. Jo crec que en Javi farà honor a la confiança dels seus electors i electores i farà honor al país, a Catalunya, defensant amb lleialtat i claretat els nostres interessos i les nostres esperances. Més enllà de la retòrica, més enllà d'aquest embafament de retòrica, de grans frases, de grans proclames
que s'estan produint en aquest país. Amb tenacitat, amb treball, perquè en Javi, entre altres qualitats, té la de ser un gran treballador. Jo crec que farà un paper extraordinari en el Parlament Europeu i em satisfà presentar-lo i donar-li cordialment tot el meu suport. I deixeu-me finalment que faci un darrer comentari sobre la novetat històrica d'aquestes eleccions europees. Perquè jo recordo haver-me fet tips, junt amb molts d'altres, de signar manifestos 5 anys abans, 10 anys abans, 15 anys abans, 20 anys abans, demanant que les eleccions europees no servissin únicament per votar un parlamentari o un altre, un partit o un altre, sinó per votar un càrrec que tingués una eficàcia en el desenvolupament de les polítiques de la Unió Europea. En un context de preocupacions nacionalocèntriques gairebé absolutes, en un context en el qual la inèrcia dels governs a no cedir ni una parcel·la de poder en el procés de construcció europea, tots aquests manifestos demanant que es fessin partits europeus, que hi hagués candidats a presidir la Comissió Europea, queien pràcticament en el buit. Per contra, la crisi, que ha estat terrible i que continua sent-ho, ha tingut, fent de necessitat virtut, aquest avantatge. El clamor perquè les eleccions europees permetin votar lliurement, democràticament, a la persona que pugui encapçalar la Comissió Europea és una novetat històrica, la transcendència de la qual s'escapa encara a molta gent, però que s'imposarà amb el pes i l'evidència dels fets concrets. I en aquesta situació, la correlació de forces, aquesta vella dama, de la qual parla sovint José Luis López Bulla, que és la que finalment decideix les coses, marcarà si hi ha una majoria de progrés o una majoria conservadora en el Parlament Europeu. Marcarà si hi ha una majoria europea i europeista o bé una majoria euroscèptica o nacionalista en el Parlament Europeu. I jo, francament, crec que només hi ha dues possibilitats en joc. I aquestes dues possibilitats estan frec a frec. Els populars i els socialistes a Europa, en les enquestes, estan un dia uns punts davant de l'altre, l'altre dia els altres davant dels primers. Aquestes eleccions decidiran si el president de la Comissió es diu Juncker, home respectable, però finalment cap de govern d'un vell i conegut paradís fiscal europeu, o bé un socialdemòcrata, amic de Catalunya, enèrgic, amb empenta, amb rigor, d'aquests que no es tiren més el braç que la màniga, sobretot a l'hora de les promeses, però que tindrà al cap els seus electors, la seva majoria en el Parlament Europeu, i no aconseguirà miracles d'un dia a l'altre, però jo estic segur que sí aconseguirà una inflexió en les iniciatives de la Comissió Europea, seguint la petja d'aquest gran socialista que va fer tant per Europa, que era Jacques Delors, que és amic, mentor, inspirador de Martin Schulz. De manera que els electors, amb tota llibertat, hauran de votar. Jo recomano que votin progressista, naturalment, però crec que els electors i les electores farien bé en pensar que pot anar de molt pocs vots que el grup socialista o el grup popular passin al davant l'un de l'altre en el Parlament Europeu i, per tant, tinguin la capacitat de negociar una majoria o una altra en el Parlament Europeu per elegir quelcom que els governs s'hauran d'empassar amb patates, que és un candidat a la presidència de la Comissió. Jo estic segur que en Javi López té perfectament clar el que està en joc i l'invitaria a adreçar-nos la paraula amb els meus millors desitjos. Moltes gràcies i bon dia a tots. Moltíssimes gràcies per haver-vos apropat avui aquí, per escoltar les propostes, el programa,
les percepcions, l'actitud amb la que afrontem aquestes eleccions i especialment els propers anys i la propera dècada a la Unió Europea. I agrair especialment a la gent que m'acompanya al meu partit, òbviament, molts amics i companys, i al Raimon, per haver volgut presentar-me avui aquí al Raimon Obiols. Per mi és un orgull poder continuar el llegat, el llarg llegat dels socialistes catalans al Parlament Europeu i a les institucions europees. D'una enorme importància, una empatxada més del paper del socialisme català, aquest cop en Europa i al si d'Europa. Mireu, per Catalunya, Europa sempre ha estat la nostra nació destí, jo diria. El marc imprescindible pel progrés econòmic, per l'estabilitat institucional, sempre ha estat l'objectiu i la mirada sobre la que volíem construir un espai de sobiranies compartides. Nosaltres, socialistes catalans, amb la voluntat de construir un espai de federalisme europeu, amb convicció i deteniment i, sobretot, el marc del benestar de la societat, el benestar de la ciutadania sobre el que construir un espai de dignitat compartida i de justícia compartida. Aquest era l'objectiu i el marc de referència sobre el que ha pivotat Catalunya durant les darreres dècades. Catalunya, jo diria que els socialistes catalans hem estat partíceps directament d'aquest ideal d'Europa, d'aquest somni d'Europa. Aquest somni que jo diria que l'esquerra ha convertit durant les darreres dècades en molts moments en realitat. A mi m'agrada dir durant aquests dies que Europa no és un mapa ni un tros en el món, era una idea. I explico una anècdota que és sobre el primer tractat, el de la CECA, la que va ser després llavor de les institucions europees, de la seva signatura, per explicar, per visualitzar com s'ha construït la Unió Europea des d'una idea. Els 6 primers estats que signaren l'any 51 el Tractat de la CECA, fruit que encara no tenien els últims papers, fruit de les últimes esmenes sobre el redactat, van decidir finalment signar un paper en blanc. 6 caps d'estat sobre una taula que, fruit de la confiança mútua, sapiguent que el que estaven signant no era un redactat, no era un articulat, era una idea sobre la que construir el futur, al continent, signen un paper en blanc. Ho fan sobre una taula i d'allà ve l'expressió molt coneguda de Schuman dient que Europa és una taula. Europa havia passat de ser d'una trinxera a una taula en poques dècades. Sobre això es construeix després el somni d'Europa, la idea d'Europa. Aquesta voluntat tan filla de la raó i de la il·lustració, tan europea, de construir un marc d'estabilitat comuna, de progrés, de redistribució, on la solidaritat ha estat un dels motors indispensables que nosaltres hem gaudit durant les darreres dècades, la solidaritat com a motor d'Europa. Aquesta és la idea que està en joc en aquestes eleccions, una idea que s'ha vist, jo crec, i a ulls de molta gent, atacada i malmesa durant els darrers anys, fruit de diverses coses que jo crec que cal analitzar avui abans de parlar de quin és el nostre programa polític per Europa, pel continent, pels propers anys. Què ens ha passat, per què ens ha passat, com ho hem fet, quines són les conseqüències que ha anat tenint. Mireu, la nostra tesi, la tesi que jo vull exposar, és que fruit de la correlació de forces d'una majoria aclaparadora de la dreta europea durant la gestió de la crisi, especialment durant els darrers anys, s'ha malmès a ulls de molta gent aquesta idea d'Europa, aquest somni europeu. Aquesta correlació de forces, ben coneguda tant a la Comissió Europea, al capdavant, amb el president de la Comissió Europea, al Parlament Europeu de forma molt aclaparadora, al Consell Europeu, amb els caps d'estat de les forces del Partit Popular Europeu, que legítimament han aplicat el seu programa polític. Un programa polític basat en unes receptes a la crisi econòmica determinades. Un còctel molt clar, dissenyat en 3 grans línies mestres, que ha estat la política que després s'ha aplicat aquí a casa nostra, a Espanya, a Catalunya i especialment a l'Europa meridional. S'ha decidit que per sortir de la crisi, especialment arran de la crisi grega, després d'una gestió, s'ha de dir, de les comptes públiques gregues nefastes, després de la crisi grega s'ha decidit que hi havia 3 línies mestres sobre les que sustentar la sortida de la crisi econòmica. Austeritat pressupostària, devaluació interna en el sud d'Europa i una política monetària restrictiva.
Aquestes són les tres coses que s'han anat dissenyant. L'austeritat pressupostària, que s'ha demostrat amb el temps contraproduent, a diferència del que ha fet als Estats Units o ha fet el Japó. Nosaltres, els socialistes, estem absolutament d'acord amb l'equilibri pressupostari, necessari per a les administracions públiques. Però una consolidació fiscal molt agressiva el que ha demostrat és ser contraproduent també pels ingressos de les administracions públiques. I això és el que els indicadors, i a més, organismes internacionals, el Fons Monetari Internacional, Olivier Blanchard, l'economista en cap de l'FMI, el que havia estat economista en cap de l'FMI, ha estat dient i repetint durant els darrers anys, aquí, a casa nostra, especialment amb els calendaris de dèficit, que ha tingut, a més, no només conseqüències recessives, no només empobriment en forma també d'atur, que coneixem bé aquí al sud d'Europa, sinó s'han portat per endavant bona part dels avenços socials en matèria de serveis públics que havíem anat construint durant dècades. Segon, la devaluació interna. I el Banc Central Europeu, la reforma laboral va en aquesta línia, arriba a la conclusió que al sud d'Europa, a l'estar anclats a la mateixa moneda, l'única forma de competir amb el món és baixant els salaris. Devaluació interna com a eufemisme, un empobriment via salarial. Nosaltres creiem que Europa només pot competir al món si marca la seva diferència, la que ha estat sempre, fruit de tenir infraestructures, educació, valor afegit, competitivitat per tenir coneixement. Això és el que hauria de representar el món, perquè genera salaris dignes, perquè genera un marc de justícia, però perquè, a més, si mirem el mateix Europa, els països d'Europa, els que són més competitius han estat sempre les socialdemocràcies nòrdiques, molt obertes al món, amb gran capacitat exportadora, amb bons salaris, però a la vegada que han fet una aposta decidida per l'educació, per les seves infraestructures, molt i molt competitives. Que aquest és el camí que hauria de recórrer a Europa pels propers anys. I en tercer lloc, una política monetària molt restrictiva, diferent de la que ha fet la Reserva Federal i especialment diferent de la que ha fet el Japó durant el darrer temps. Molt restrictiva, pensat encara amb les obsessions del Bundesbank, que continuen molt present a Frankfurt, al Banc Central Europeu. Com s'ha fet això? Com s'ha anat aplicant aquest programa que ha caigut en cascada en tots els governs nacionals i després en les nostres administracions públiques sobre els nostres estats? Això s'ha fet a ulls de molta gent amb baixa qualitat democràtica. Una percepció molt generalitzada. Caps d'estat prenent decisions a altes hores de la matinada, a més ho sabem, els Consells Europeus que seguim els diumenges, els europeus des de casa, sense un mandat directe per prendre aquestes decisions, en moltes ocasions, i sense la sensació que hi havia possibilitat de fiscalitzar decisions que després tenien condicionants molt greus, molt rellevants sobre les nostres vides quotidianes, molt i molt importants. I sense aquesta transparència que requereix de vegades la democràcia. Aquesta percepció ha anat caient i ha estat com un corcó sobre la confiança dels ciutadans i especialment de Catalunya, dels catalans i de bona part dels països del sud d'Europa sobre les institucions europees. Les conseqüències d'aquestes decisions. Al nostre parer, al meu parer personal, el que hem fet no només s'ha demostrat injust, jo diria, les desigualtats, si hi hagués una paraula per explicar el món en el que vivim, són desigualtats, les conseqüències del que hem fet. Desigualtats en termes nord-sud, amb una sensació que Europa s'ha convertit en una relació, en un contracte mercantil entre estats, deutors i creditors. Això existeix, és patent avui, a casa nostra. Desigualtats dins dels estats, Espanya és rècord, l'OCDE ens ho recordava fa poques setmanes, com les desigualtats han augmentat molt. Desigualtats entre generacions. La meva generació, jo que soc una persona jove, viu unes diferències com mai s'han viscut amb altres generacions. Una bretxa entre generacions que tindrà enormes conseqüències, jo diria també institucionals a mig termini, i desigualtats entre homes i dones. Jo, més enllà del nostre parer al voltant de les desigualtats, del nostre parer social, vull parar atenció en dues coses. Les desigualtats no només ens poden semblar injustes. Les desigualtats tenen enormes conseqüències en termes econòmics
i institucionals. Les societats molt desiguals corroeixen la confiança en les seves institucions i en la voluntat de construir un futur mutu, perquè la confiança, la construcció d'una voluntat col·lectiva amb moltes desigualtats és molt i molt complicada i complexa. I les desigualtats, a més, provoquen una enorme distorsió econòmica i durant els darrers anys aquestes han estat una de les lliçons de la crisi. Provoquen una enorme distorsió sobre la demanda, que ha de ser el motor després de l'economia, i estem, entre d'altres coses, amb una enorme crisi de demanda avui a Europa. Una crisi de demanda. I aquestes desigualtats, com bé he dit, no només s'han demostrat injustes, sinó ineficaces. I aquí vull parar atenció. Mentre el món surt de la crisi, aquesta crisi, que nosaltres hem viscut en primera persona, que sobretot, val a dir, ha estat una crisi del primer món, sobretot ha estat una crisi del primer món, ho va ser especialment d'Europa i als Estats Units, de vegades no n'hem estat prou conscients. Veiem com el Japó, després d'una dècada amb una situació de deflació, comença a sortir de la situació on està, i als Estats Units creix amb 2-3 punts del producte interior brut, genera ocupació i nosaltres continuem estancats. Què fer, com fer-ho i com afrontar aquestes eleccions europees? Per què hem fet això i quina metàfora m'agradaria utilitzar per parlar sobre la política econòmica i monetària que fem aquí a casa nostra? Jo sempre explicava una metàfora que explicava als meus alumnes quan donava classes de dret comunitari a la universitat, parlant d'Europa, els deia: mireu, Europa és com un edifici, a més sempre es parla de la construcció europea, és com un edifici. El que ens passa ara és que a les plantes de dalt, que són els països continentals i els països nòrdics, viuen fora amb una tempesta gran i hi ha fred fora. I les plantes de baix, les primeres plantes, els països del sud d'Europa, tenen un incendi terrible en termes econòmics. El problema és que només hi ha un comandament i una calefacció central. I durant els darrers anys aquest comandament que han tingut, com bé sabem, els països continentals especialment, han estat encenent la calefacció central i pujant la temperatura en un edifici on les plantes de baix estaven caient. Perquè la situació econòmica és molt diferent aquí de la continental. Quan nosaltres estem entrant en deflació, tenen una inflació molt controlada a Alemanya. Quan nosaltres tenim un 25% d'atur, els països continentals i nòrdics, Alemanya té les millors dades d'ocupació. Quan Alemanya té gran capacitat exportadora, França reclama, i ho ha fet reiteradament, abaixar el valor de l'euro per guanyar capacitat exportadora. Necessitats divergents en una zona comuna en termes econòmics i monetaris. Això és el que ens passa, aquesta és la metàfora de fons que hi ha. I el problema i el missatge que nosaltres hauríem d'enviar és: al tanto que els edificis, si les plantes de baix estan en un incendi, acabaran caient sencers. I aquest és el risc que corre el projecte europeu. Aquest és el risc que corre el projecte europeu. Unes desigualtats, com he dit, i és probablement la paraula de moda, el llibre potser el més important que s'ha escrit sobre economia en els darrers anys parla de desigualtats. Ens ho diuen fa 5 anys i seria impensable, a Thomas Piketty. Davant d'aquestes eleccions, què volem fer? Què hi ha en joc? Jo crec que en aquestes eleccions hi ha en joc quina és la majoria al Parlament Europeu que pivota aquesta sortida de la crisi i quines són les receptes que aplica. Jo crec que és evident que aquesta és el que hi ha en joc, especialment en unes eleccions on per primer cop escollirem un president de la Comissió Europea i hi ha dues grans decisions al capdavant, si volem que sigui el senyor Juncker o el senyor Schulz, els presidents de la Comissió Europea. Una victòria a la que nosaltres reclamem, esperem, confiem, estem treballant per construir aquesta majoria necessària, condició, jo diria precondició, que el partit majoritari a la cambra del Parlament Europeu girin les receptes a la crisi econòmica i es reprenguin bona part de l'impuls de la idea d'Europa. I ara vull parlar del nostre programa que voldríem defensar pels propers anys, en matèria econòmica, en matèria democràtica i pel que fa a Catalunya,
el nostre país en el si de la Unió Europea. Mireu, un programa de llarg abast, un programa que no es podrà fer en els propers anys, que nosaltres defensem, però que ha de ser l'horitzó sobre el que construeixin les decisions a la Unió Europea. I aquí vull fer una apel·lació en el Parlament Europeu i en les meves conviccions. Jo sempre m'he sentit un reformista radical. Què vol dir això? Jo crec en el gradualisme, crec que la socialdemocràcia, passet a passet, ha estat capaços de donar fruit de l'estabilitat institucional, dels acords, de la construcció de majories, ha anat fent canvis durant les darreres dècades. Jo estic compromès amb aquests petits canvis que poden ser revolucionaris. Petits canvis que asseguren l'estabilitat i la cohesió d'un país, però canvis que busquen l'arrel, la darrera causa última dels problemes, que és el que hauria de fer la política i hauríem de fer aquí a Europa. I crec que val la pena especialment que això es tingui com a referència al Parlament Europeu. Unes institucions complexes, un continent molt complex, amb un gran check and balance entre grans institucions que tenen grans equilibris entre ells, però que donen passos cap a alguna direcció. I després de 5-10 anys, passet a passet, es pot recórrer un llarg camí. I en aquestes eleccions probablement decidirem en quina direcció comencem a donar passets durant els propers anys. Quin és l'horitzó en el que jo crec que s'haurien de prendre aquestes decisions? En l'àmbit econòmic, s'hauria de fer una aposta decidida per al creixement econòmic. Nosaltres en els nostres programes li diem New Deal com a referència a les polítiques de Roosevelt, però en coses concretes que caldria fer. Relaxar el calendari de dèficit, que ja s'ha relaxat durant el darrer any i mig. Malauradament aquí s'ha menjat tot aquest marge a l'Administració General de l'Estat i no ha donat marge cap a les comunitats autònomes, però s'hauria de continuar relaxant els calendaris de dèficit dels estats que s'han demostrat que ofegaven les economies i les societats. 2. Introduir una regla d'or en els objectius de dèficit dels estats. Una regla d'or que tingui a veure amb no comptabilitzar la despesa productiva, és a dir, innovació, que nosaltres voldríem que arribés a un 3%, i educació, que voldríem que arribés a un 6%, amb els calendaris de dèficit. Per què? Perquè si no després ens trobem estats que fan trampes, que acaben retallant en educació, en innovació, en les apostes que haurien de construir la competitivitat del futur. La competitivitat del futur. 3. No només parlar de la despesa, parlar dels ingressos. Una base comuna de l'impost de societats a nivell europeu. Hem llegit durant els darrers mesos com grans botigues que tenen seus aquí a plaça Catalunya paguen tots els seus beneficis fora d'aquí. Això és una falta de respecte no només aquí, a la societat catalana, a la societat espanyola, sinó també a molts empresaris que paguen tots els seus impostos i els seus beneficis a casa seva. I fer una aposta decidida pel control dels tributs i amb una regla senzilla i clara. Es paguen els impostos allà on es generen els beneficis. Una regla clara que hauria d'impulsar la Unió Europea en el seu àmbit. Aquesta aposta pel creixement econòmic, pel New Deal, hauria d'anar acompanyada en l'àmbit econòmic per la voluntat de reconstruir el pacte social europeu. Mireu, creiem, i aquesta és la meva convicció, que l'objectiu, en el fons, pels propers anys, és agafar les eines que vàrem construir per fer el pacte social del segle XX, avui situar-les a nivell europeu. Quines són aquestes? Les normes fiscals, les normes laborals, els estabilitzadors automàtics, és a dir, les prestacions d'atur. Ara es comença a parlar de tenir una caixa per les prestacions d'atur a nivell europeu, ja que compartim moneda i les crisis són divergents, té tot el sentit del món. El salari mínim, nosaltres fem una aposta perquè hi hagi un salari mínim interprofessional del 60% del salari mitjà a cadascun dels països. Aquelles eines que havíem construït al segle XX, situar-les al segle XXI a nivell europeu, amb un pressupost, que és la gran eina del segle XX, un pressupost públic
que sigui raonable per l'ambició política que hi ha darrere de la Unió Europea. Nosaltres tenim un pressupost a la Unió Europea de l'1% del producte interior brut, 3 vegades el de la Generalitat de Catalunya. Si volem que sigui un projecte ambiciós, haurà de tenir recursos ambiciosos, especialment cercant, i alguns passos s'estan donant amb la taxa Tobin, amb recursos propis, impostos propis de la Unió Europea. I en tercer lloc, no només una aposta pel creixement econòmic, pel New Deal, una aposta pel fer el nou pacte social europeu, sinó per redissenyar la zona euro, el disseny institucional de la zona euro. Nosaltres vam construir una moneda única que s'ha demostrat, especialment amb la crisi, disfuncional, sense un banc central europeu que estigui salvaguardant els estats i a la intempèrie amb els grans inversors, els grans especuladors, i ho hem viscut amb la crisi del deute sobirà, sense una política monetària expansiva davant de problemes econòmics i crisis econòmiques, i sense la capacitat d'emetre deute comuna, els eurobons, que hauria de ser un objectiu d'una zona comuna en termes monetaris. Aquests són els nostres 3 objectius en l'àmbit econòmic. En segon terme, no només en l'àmbit econòmic, sinó en l'àmbit democràtic. I abans m'he referit que un dels problemes de fons ha estat la sensació de que el dèficit democràtic, una de les paraules que ha estat sempre present a la literatura acadèmica a l'hora de parlar d'Europa, però aquest dèficit democràtic s'ha augmentat i aquesta bretxa s'ha augmentat molt considerablement durant els darrers anys. I s'hauran de prendre decisions de fons aquí. I es poden prendre decisions. Al final del mecanisme de la troika pels rescats econòmics, que s'ha demostrat un desastre. Grècia, ja m'he referit, no? La mala gestió de Grècia abans que arribés al rescat, però a Grècia s'han acabat menjant un 25% del producte interior brut amb el rescat. I cada cop que es condicionaven les seves polítiques es deia tu tranquil, que l'any vinent generaràs beneficis en termes de producte interior brut. Quan el que passava és que queia 6 i 7 punts. Alguna cosa no estava fent bé el Banc Central Europeu, la Comissió Europea, la Troika, quan estava impulsant el Fons Monetari Internacional, quan estava impulsant aquestes polítiques amb un clar dèficit democràtic. En termes democràtics, que el mecanisme d'estabilitat i el fons de rescat europeu, que s'ha dissenyat fora de la Unió Europea, entri dins de l'engranatge i l'arquitectura institucional europea. Per què? Perquè tingui el control democràtic que mereix una eina amb un enorme impacte en les nostres vides. 3. Fer una aposta decidida per la transparència en l'àmbit europeu, i aquí jo crec que podem posar el nostre granet de sorra als eurodiputats. Quan he parlat sobre la Unió Europea durant les darreres setmanes, que m'ha tocat, com podeu preveure, parlar sovint, una de les coses que tothom en parla i té una percepció molt fixada és que els grups d'interès juguen un paper cabdal, no? Brussel·les, capital dels lobbies. Val a dir que té una regulació a Brussel·les, els lobbies, i aquí a casa nostra no en tenen. Val a dir. Però alguna cosa hem de fer, hem de repensar, o com a mínim gesticular més front a aquesta sensació. Sapiguent que els grups d'interès, que el treball perquè hi hagin més persones que treballin per l'elaboració de polítiques públiques és positiu, però amb transparència i que no hi hagin, diguem, valors darrere que busquen interessos espuris. I després el poder del Parlament Europeu, i aquest hauria de ser l'objectiu final sobre com lluitar contra aquesta sensació de dèficit democràtic. Hauria de ser situar el cor de la democràcia europea en el centre de les decisions. I aquí es poden prendre algunes decisions. La decisió de prendre d'aquestes eleccions que escollim el president de la Comissió Europea és, sens dubte, un pas endavant dels més rellevants de la història d'Europa. A més, què millor per empoderar el Parlament Europeu que escollir algú que ve del parlamentarisme? I això fa referència al Martin Schulz. Potser no en som conscients, però hi ha un canvi fonamental si Martin Schulz és president de la Comissió Europea, en l'àmbit de les institucions. Per primer cop seria algú que ve del parlamentarisme al cap de la comissió, no un excap d'estat, no un exministre. Algú que ve de la vida parlamentària, del cor de la democràcia europea i no de la via intergovernamental, que és la que ha guanyat molt i molt pes durant els darrers anys.
escollim caminar cap a una direcció sobre els dos grans pivots que ha tingut la Unió Europea durant els darrers anys, que és la del parlamentarisme. Una decisió que als meus ulls és, sens dubte, una decisió molt encertada, molt i molt encertada. Però podem fer més coses, podem atorgar més competències en l'àmbit econòmic i monetari al Parlament Europeu, podem fer partícips als estats en algunes de les decisions. Jo crec que seria positiu que el debat públic europeu estigués més present a casa nostra. El que fa Alemanya és haver-hi un debat parlamentari abans dels Consells Europeus. Jo crec que això és una bona decisió. Crear una circumscripció única, conjunta, comuna. Nosaltres això ho estem defensant durant aquestes setmanes i fer que el marc plurianual del pressupost europeu estigui encaixat amb els mandats que tindria, amb els mandats de 5 anys al Parlament Europeu, que tindria, jo diria, més sentit. En tercer lloc, en l'àmbit de Catalunya, no només econòmic, sinó democràtic, sinó en l'àmbit de Catalunya. Nosaltres volem construir una Europa federal en el marc de sobiranies compartides que reconegui també la singularitat de Catalunya en el marc d'Espanya federal. Aquest és el nostre camí, el camí natural d'agregació i de reafirmació, a la vegada, de reafirmació nacional i d'agregació compartida. Aquest és el camí que el món ens marca i el camí que representa millor els interessos d'aquest país, sens dubte, on les euroregions juguin un paper cabdal en l'àmbit europeu, especialment jo vull fer referència a l'euroregió Pirineus-Mediterrània, on Catalunya pot ser eix vertebrador, eix central, on Catalunya, i aquí vull fer-hi referència, on Catalunya en l'àmbit de la Unió Europea, Europa pugui jugar un paper en el debat que tenim a casa nostra sobre el nostre futur. Un paper d'enviar un missatge molt clar de diàleg entre els governs, que és el camí que ha de recórrer els canvis institucionals necessaris per arribar a acords i després votar. Que aquest és el camí que nosaltres defensem i que, a més, bona part de les persones de les institucions europees de referència que han vingut aquí a casa nostra és el missatge que han anat enviant. Un missatge que, per cert, no escolta avui per avui el govern central. Que no escolta el govern central. I, per últim, vull fer referència a la defensa també del català al Parlament Europeu i de les institucions europees, i especialment fer referència al treball que s'ha fet per part dels nostres diputats, per el Raimon Obiols i per la Maria Badia. Continuar amb el treball que s'ha fet en aquest sentit, que ha estat molt, i que esperem que els propers anys puguem finalitzar parlant amb la nostra llengua al Parlament Europeu. Mireu, i amb això vull acabar o començar a acabar. Aquí estarà en joc qui pivota la crisi, quina gran família política pivota la crisi econòmica, la sortida, qui fa un punt i a part en la política europea, si és el senyor Juncker o el senyor Schulz, i em vull fer referència especialment a això perquè a casa nostra, com és normal, es parla molt de les lectures polítiques que puguin haver-hi sobre les eleccions. I és veritat, sempre que hi ha eleccions tothom fa lectures parcials sobre els resultats. Hi haurà lectures parcials arreu. Hi haurà a França, hi haurà als estats, hi haurà als països, hi haurà arreu. Ara, a Europa no hi haurà lectures sobre els resultats. Hi haurà conseqüències, que és diferent. Conseqüències que gaudirem o patirem els ciutadans. Conseqüències que condicionaran la política dels governs nacionals, de les administracions públiques i de la vida quotidiana dels ciutadans pels propers anys. Per això nosaltres fem una aposta decidida per construir i agrupar esforços sobre una força política que després, de la mà de molta gent, però com a precondició com perquè pugui fer-ho els progressistes europeus, els socialistes europeus, sigui la primera força al Parlament Europeu, pugui refer aquest pacte social, pugui apostar pel creixement econòmic, pugui en l'àmbit democràtic, com he dit, reconciliar legitimitat i poder.
que aquest és un dels grans objectius. El darrer últim objectiu en termes democràtics és reconciliar legitimitat i poder en l'àmbit europeu i reforçar el paper de Catalunya a Europa en un àmbit de sobiranies compartides com l'actual, perquè Europa continuï sent el marc de convivència, de creixement econòmic i de benestar social que ha estat a ulls de tots durant els darrers anys per Catalunya i pels catalans. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor López. Les enquestes de vegades s'equivoquen, i a vegades s'equivoquen per molt, però les enquestes pel 25 de maig estan dient que més de 200 escons poden anar a parar a partits d'extrema dreta o extrema esquerra fonamentalment antieuropeus. A França mateix el partit més votat, diu les enquestes del de la senyora Le Pen, que hi va fer una proclama molt favorable al senyor Putin i en contra d'Europa. Es parla que això implicaria la possibilitat de fer una gran aliança entre els dos grans partits que de fet són els que han construït Europa, o sigui, el que és la centre-esquerra i el centre-dreta amb les seves diferents divergències. Com valora vostè aquesta possibilitat d'aquest gran acord, d'aquesta gran coalició a nivell europeu, precisament per fer front a aquests radicalismes que estan creixent arreu? Una de les dinàmiques del Parlament Europeu, però no d'ara, sinó de sempre, ha estat arribar a acords. Per què? Perquè la Unió Europea i el projecte europeu és com un procés constituent perpetu. Això és una particularitat molt important. Un procés constituent durant els darrers 50 anys. I què passa en els processos constituents? Doncs que s'arriben a acords entre les forces polítiques. I és normal que es continuïn arribant a acords durant els propers anys, especialment les forces europeistes, de tota mena. I jo crec que n'hi ha 4 o 5 les grans famílies polítiques que també estan representades en aquestes eleccions aquí a casa nostra, continuaran arribant a acords. Dit això, aquí el que està en joc és quina és la força majoritària que lidera i pivota el futur d'Europa. Amb contrast i amb alternatives, perquè la política és contrast i ha de ser contrast, també. I nosaltres tenim una visió diferent a la que ha tingut el Partit Popular Europeu durant els propers anys, que nosaltres hem de fer valdre aquesta visió si som la força majoritària al Parlament Europeu, que és el que espero que passi. El senyor Nacho Corredor pregunta si es compromet a votar en contra d'un president de la comissió que no estigués entre els candidats. Fa referència a una... Sembla que el senyor Van Rompuy ahir va apuntar aquesta possibilitat. Sí, jo crec que seria una estafa, si això passa. És la meva sensació. Nosaltres hem decidit tots, i alguns han insinuat aquesta possibilitat durant els darrers mesos. Tots hem decidit donar un pas endavant, en aquest sentit. Tots els partits polítics han escollit un candidat a la presidència de la Comissió Europea. Fa poc es van reunir els grups, a l'abril es van reunir els caps dels grups parlamentaris a Brussel·les i tots van enviar el missatge a tots els partits, menys els euroescèptics, que són els més crítics amb aquesta decisió, amb aquest pas endavant. Tots van prendre la postura de defensar que fos un candidat d'un partit polític que hagi fet campanya electoral el que acabi siguent el president de la Comissió Europea. I aquí s'ha d'enviar també, jo crec, un missatge clar a la gent. Si després això acaba amb alguns pocs caps d'estat, decidint quin és el president de la Comissió Europea després del que hem fet durant els darrers mesos, especialment durant la campanya electoral, seria un espectacle a ulls dels ciutadans europeus on la confiança s'ha anat trencant mica en mica, lamentable. Per això el que cal és que també hi hagi un resultat clar. I per això nosaltres esperem no donar aquesta possibilitat a alguns caps d'estat, construint una majoria clara al voltant d'una força política. I per això la fragmentació del resultat és a qui millor li va, a qui està defensant aquestes opcions. La fragmentació quant al resultat, amb les forces polítiques, amb les voluntats especialment de canvi. Per això durant els darrers dies jo faig una apel·lació molt clara a dir, per evitar que passi això, concentrem esforços dels progressistes al voltant de la força política que pot liderar a Europa aquesta alternativa que som els socialistes.
Aquests últims dies el Financial Times ha tret una sèrie de reportatges d'investigació a propòsit del Plan Z. Era un plan alternatiu que s'ha descobert ara de tot el que passaria si Grècia sortia de l'euro i els efectes que això tindria, el famós pla Grexit també. S'està descobrint ara, també s'està dient ara que l'euro està salvat i hi ha gent encara que ho posa en dubte depenent de com evolucionin algunes economies europees. Vostè què en pensa d'això? Creu que realment hem passat el pitjor, que l'euro està salvat, que Europa ha iniciat una nova etapa de creixement? Jo crec que hem salvat l'euro, però encara no hem salvat els europeus. És la meva percepció. I l'hem salvat especialment quan hem enviat el missatge des del Banc Central Europeu, no per les polítiques que hagi fet Grècia dins del seu estat o no per les que hagin fet els governs nacionals en els seus estats, sinó perquè va haver-hi un moment on Draghi va enviar el missatge de jo no faré caure la moneda. Aquest risc del tot no ha s'esvaït, però a ulls dels mercats i a ulls dels analistes internacionals s'ha anat caient i és positiu. Ara, quin és el cost que hi ha hagut entremig pels europeus? Molt gran. Per això el que nosaltres reclamem és, després de que aquesta sensació de que el que estava en risc era la moneda única, per cert, jo crec que un escenari que provocaria un Armageddon en termes financers internacionals, molt perillós, aquest escenari s'ha esvaït. El que cal és pensar en els ciutadans, no només en l'arquitectura monetària. Pensar en com retornem al creixement econòmic, perquè això sí que no ha arribat. Jo crec que hem salvat l'euro, però el creixement econòmic no ha arribat. I això és el que hauria de pensar Europa i les institucions europees durant els propers anys. Vostè s'ha mostrat com un demòcrata radical i si hem de parlar de democràcia radical potser hauríem de mirar un país europeu que no forma part de la Unió Europea. Ahir els suïssos van anar a votar a un referèndum per definir si el salari mínim havia de ser de 3.270 euros al mes. 3.270. 19 cantons van votar que no i 3 van votar que sí. En qualsevol cas, el 70 i pico % de la població va votar en contra en aquest referèndum. Els suïssos ho porten tot a referèndum. Com vostè es defineix com a demòcrata radical... Reformista radical. Bueno, demòcrata radical, reformista radical. Tot reformista és demòcrata, entenc. En qualsevol cas, què en pensa vostè de la possibilitat de fer referèndum sobre qüestions tan quotidianes o tan importants, més o menys com aquesta, que també passa a alguns estats dels Estats Units, per cert? Els suïssos també van votar sobre la immigració fa poc i va sortir alguna cosa també una mica perillosa. Jo crec que està bé que iniciem nous canals de participació. Dit això, el que crec que sobretot ha de millorar la democràcia és tenir una representació de millor qualitat, més connectada, i amb això jo crec que els partits polítics hem de fer canvis de fons. La gent reclama participar més o que estigui millor representada? Probablement les dues coses, però si fem canvis de fons i construïm una representativitat de millor qualitat, hem donat molts passos cap endavant. I el meu partit, per cert, està donant passos cap endavant quan decideix fer primàries. Jo m'assec a aquesta taula perquè va haver una elecció de 8.000 persones en el meu partit i fruit d'això estic avui aquí assegut. Jo crec que amb dues coses haurem de fer. Dit això, hem tingut experiències aquí i em semblen bé els mètodes de participació, però no hem d'oblidar que el que caldrà també és millorar la nostra representació. El senyor Portella de Barcelona 2020 fa referència a les retallades del govern Zapatero, forçades més o menys per Europa, i pregunta al mateix temps què farà el nou referent del socialisme francès, el senyor Manuel Valls, fins a quin punt el que està fent, el que ha proposat fer i l'efecte que està tenint això a l'economia veïna, que és la francesa. Què en pensa vostè? El Pla Valls i el que es fa referència a Zapatero, el que parlen, jo crec que és que l'important que són aquestes eleccions. Si volem que el terreny de joc i els condicionants de la política nacional dels governs sigui diferent del que ha estat fins ara, el que necessitem és que no estiguin pivotades per la dreta europea. És veritat, hi ha hagut condicionants de forma molt clara, molt i molt clar, a tots els governs nacionals, no només al senyor Valls, sinó també als comunistes de Xipre, que són quan han hagut de gestionar la seva crisi de l'euro, de tots, o els verds en el govern d'Irlanda. Tots els governs de tots els colors han tingut enormes condicionants, grans condicionants sobre la seva política econòmica i la política monetària que feien, política econòmica i fiscal que feien, la monetària de la Unió Europea. Per això el que nosaltres reclamem és, en aquestes eleccions, i és una cosa que estic dient, en aquestes eleccions no és a veure quin partit marca gol,
Aquí decidim el terreny de joc de la política per la propera dècada. També el terreny de joc de la política en els governs nacionals. Si volem ampliar el camp en els governs nacionals i el marge de maniobra, cal que hi hagi un altre partit, i en aquest cas que sigui el Partit Socialista, el que pivoti les receptes a la crisi i la construcció europea i condicioni de forma diferent els governs nacionals. I hi ha coses amb el senyor Valls que jo no comparteixo. Com quina? Com quina? Jo no comparteixo, els primer, en el senyor Valls i la política que s'ha fet a França. I també això vull dir-ho. A França s'han contractat 60.000 professors. A França s'ha decidit impulsar un impost per a la gent que cobra més d'1 milió d'euros del 75%. A França s'estan fent coses molt diferents de les que es fan aquí a casa nostra. Molt i molt diferents. Jo vull deixar-ho clar. Dit això, jo el que crec és que en els propers anys s'haurà d'intentar impulsar plans de creixement i no estar tan obsessionats amb el dèficit. Però aquesta obsessió va marcada per uns calendaris d'agendes de dèficit que s'ha de complir perquè imposa la Unió Europea. I aquest és el condicionant que hi ha i la relació que hi ha entre Europa i els governs nacionals. Molt bé. El senyor Bahamonde, vicepresident de PIMEC, pregunta sobre què pensa vostè fer com a diputat a Europa per afavorir i ajudar d'una forma o altra el teixit de pimes i autònoms que representen el gran món empresarial català i espanyol. La nostra aposta en aquest àmbit especialment és en l'àmbit de la indústria. Nosaltres, el conjunt dels socialistes europeus, el que reclamem és que hi hagi un pla de reindustrialització del sud d'Europa que creiem que és l'única via per guanyar competitivitat, que també va la indústria vinculada a salaris més estables i, a més, amb capacitat exportadora pels propers anys. Aquest és el nostre objectiu, que això ha d'anar vinculat a inversions, a infraestructures, però també uns condicionants en l'àmbit educatiu i de formació necessaris. I, per cert, també parlar sobre el fraccionament del crèdit que hi ha en l'àmbit europeu. S'estan donant passos endavant amb la Unió Bancària, però, i això es parla molt dins de la Unió Europea, el crèdit i els interessos continuen sent diferents en cada estat i s'ha de caminar cap a una convergència que articuli millors interessos per aquí, per als empresaris i a les petites i mitjanes empreses d'aquest país. Juntament amb el tema de la desigualtat, l'altre gran tema de debat a Europa és el tema de l'envelliment de la població. Cada cop som més grans i hi ha menys gent que manté els més grans. El senyor Mario Cugat menciona això i parla de la necessitat o no de fer un gran pacte, ell diu, social intergeneracional, acordat entre les 3 generacions que blindi el futur estat del benestar, degut a aquest creixement de la piràmide per dalt i que s'està primant per baix. Serà una reflexió molt interessant i molt oportuna. Un dels problemes de fons que tindrà Europa és com afronta els seus problemes demogràfics durant els propers anys, perquè correm el risc com a continent de tenir problemes demogràfics de fons, perdre la nostra energia i competitivitat al món, ser en termes relatius cada cop menys importants econòmicament, menys importants en termes demogràfics i acabar sent, això és un risc que corre Europa, el Museu del Món. Un lloc molt maco que visitar, però amb poca capacitat per afrontar els reptes del segle XXI. I una de les qüestions que hauria d'enfrontar per afrontar, debatre, i això té a veure amb com l'administració pública i les institucions estan cosint en termes generacionals, és un pacte entre les diferents generacions per mantenir l'estat del benestar, però també per fer unes polítiques actives a casa nostra perquè la gent pugui tenir fills, perquè molts no en poden, i també una política racional d'immigració que tingui en compte aquest factor, que moltes vegades no el tenim en compte quan parlem de la immigració. Hem de parlar de Catalunya una mica. Vostè creu que el tema català serà un dels grans problemes d'Europa, de Brussel·les, Estrasburg, en els propers mesos o anys? Home, jo crec que Europa té uns quants problemes sobre la taula i bastant gruixuts. Ara, que això és una qüestió que hi és present, sí, i una qüestió que sobretot la Unió Europea ha afrontat amb respecte. I en els debats que hem vist durant les darreres setmanes s'ha afrontat amb respecte.
I hi ha matisos amb les diferents forces polítiques. Amb matisos també entre el senyor Schulz i el senyor Juncker, per cert. Amb matisos que tenen a veure també amb el respecte, l'impuls al diàleg, el coneixement també de la cultura catalana i el que nosaltres representem com a país amb el Martin Schulz. Això és el que jo crec que hi haurà. Dit això, el debat sobre el futur de Catalunya, tot i que en parlem en l'àmbit europeu, i jo crec que l'hem de marcar, ho hem de fer, em sembla positiu, sobretot l'hem de tenir amb la resta de l'Estat. I aquí hem d'enviar un missatge també clar. A les negociacions de fons s'han de fer amb la resta de l'Estat. I qui intenti per elevació canviar el terreny de joc, després així ja haurà d'acabar també. Que pot impulsar la Unió Europea a enviar missatges és positiu, però no crec que sigui central. Serà central per nosaltres, però no pel conjunt d'europeus. Jo m'estimo molt la meva terra i el meu país, però som 7 milions dins de 500. Hi ha una última pregunta que he deixat, un tema d'actualitat electoral, de la taula de premsa, sembla que ho han consensuat entre ells, que és la següent, i també la pregunta va pel senyor Obiols, si vol respondre-la. Com valora la presència de l'expresident de la Generalitat, Pasqual Maragall, a l'acte central de campanya d'Esquerra Republicana? Jo respecto molt la figura personal i política de Pasqual Maragall. No faré cap valoració sobre això. Senyor Obiols, ja que la pregunta també va destinada a vostè. Jo tampoc. Això com diuen els castellans, cada alma en su almario. Perdó, no sé si sent. Cada alma en su almario. Tothom té els seus criteris personals sobre el que es fa i el que no es fa. Per tant, no entro en cap valoració. Doncs amb aquestes respostes tan elegants passo la paraula a la senyora Montserrat Cavaller, agraint al senyor López, per suposat al senyor Obiols, a tots vostès. Bona sort en aquest últim sprint final de campanya. En nom d'Assistència Sanitària Banco Santander Red Elèctrica, de nou la senyora Cavaller. Gràcies a tots. Bon dia a tothom. En nom dels patrocinadors, Red Elèctrica, Banc Santander, amb el seu representant aquí present, el senyor Jordi Mabràs, i Assistència Sanitària, donar les gràcies en primer lloc al senyor Raimon Obiols per la seva presència avui aquí, que ens és molt grata, i amb el senyor Xavi López desitjar-li el millor en aquestes eleccions i en un futur en el Parlament Europeu i que pugui portar tots els seus somnis i les seves voluntats endavant. Moltíssima sort a les eleccions de diumenge i fins aviat. Gràcies a tots per la seva assistència.